Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Les 8 i 10 minuts i com dèiem a l'inici avui ens acompanya en Marc Oltra, un àrbitre de la Federació Catalana de Futbol, per parlar sobre l'arbitratge i sobre la figura del col·legiat, que va molt més enllà del que veiem als terrenys de joc. Marc, bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, com vas decidir dedicar-te a l'arbitratge? Bueno, tenia un company que anava a la meva classe i em va motivar i vaig anar a veure un partit i al cap de 3 mesos ja estava arbitrant el meu primer partit. És a dir, va ser una decisió instantània? Sí, bueno, vaig tindre que fer un curs d'àrbitre i bé, bueno, a l'aventura. Des de quan fa aquests àrbitres? Des de quan vas decidir? Bueno, vaig començar a arbitrar el meu primer partit ara fa uns 3 anys i mig. O sigui, ja tens una llarga carrera en l'arbitratge en certa mesura. Tot i ser jove, sí, tenia una miqueta d'experiència. Ara parlaves d'aquest curs. Què cal fer abans de poder començar a arbitrar partits de la Federació Catalana? Bé, primer de tot et fan una preselecció. T'avisen els responsables federatius de la federació, et fan una entrevista, si creuen que ets apte per iniciar el curset, doncs passes a la següent fase. Després et fan uns controls físics i tècnics per veure si ets apte o no ets apte, que consisteix en fer unes proves de resistència i de velocitat i un examen escrit on et pregunten el reglament. I després ja a arbitrar. Sí, si has passat totes les proves i creuen que ets apte, ja pots començar a arbitrar. Perfecte, ens portes tu ara mateix 3 anys d'àrbitre. Com et definiries com a àrbitre? Bueno, és molt difícil no definir la figura de l'àrbitre. Jo en si em considero un àrbitre dels permissius, dels que els agrada deixar jugar, perquè al cap i a la fi el que volen els jugadors i avui en dia tot el món del futbol és jugar a futbol i que la pilota estigui rodant quan més de temps millor. Quines categories arbitres actualment? Bé, ara estic arbitrant des de prebenjamins fins l'amateur. Tots els ventalls possibles de categories. Totes les categories. I et consideres dialogant com a àrbitre? Sí, sempre ho intento ser. Aviam, sempre hi ha moments que sí que és cert que has de ser més estricte amb els jugadors perquè el moment del partit ho requereix, però sí, sempre que és possible, a la seva mesura, intento dialogar amb els jugadors. Sobretot m'imagino amb els més petits, amb benjamins, prebenjamins, infantils, que són un moment d'aprenentatge del futbol, també has de fer a vegades funcions, fins i tot d'entrenador, ensenyant potser les normes a vegades als jugadors. Exacte. Bueno, en futbol 7 és diferent. L'àrbitre, a part de ser àrbitre, la seva figura també adopta una figura més pedagògica d'ensenyar als nens a servir de banda, a coses que potser erren i que l'entrenador no pot donar-los a entendre, i sempre intentem estar de la seva banda. Això és important perquè a les categories formatives s'ha de començar a aprendre a jugar a futbol. Què diries que és el més difícil de fer d'àrbitre, ja sigui amb nens petits o amb categories superiors? Bueno, si parlem de categories on els jugadors són més petits, el problema principal són els pares. I una vegada van creixent d'edat ja serien els propis jugadors els que crearien més perill. Les reclamacions, suposo, de jugades polèmiques. Exacte, els jugadors sempre intenten mirar cap al seu bàndol, tirar per la seva victòria, i bueno, nosaltres som els encarregats d'impartir el reglament, de ser objectius i d'intentar fer el millor possible perquè el futbol es pugui disputar de la millor manera. Què és per tu més reconfortant de fer d'àrbitre, el que més t'omple? Bueno, és molt reconfortant, sobretot el companyerisme que hi ha entre tots els àrbitres, ja que és un paper poc reconegut, però un cop entres en el món, coneixes a persones que mai haguessis conegut i a mi m'omple d'orgull. I en el terreny de joc et diria que el que més em gratifica és que la gent disfruti el futbol, que al cap i a la fi el futbol li agrada a la majoria de persones i per això estem. Nosaltres veiem la tasca d'àrbitre durant els 90 minuts de partit, però feu molta més feina darrere del camp. Diguéssim, quina és la teva rutina als dies de partit? Has d'arribar abans del camp, has de fer un seguit de gestions, m'imagino. Sí, hem d'arribar amb prèvia antelació, hem de preparar tot l'acte, hem de recollir les fitxes, hem de passar una revisió, posteriorment s'ha acabat el partit,
recollim les fitxes, acabem l'acte, anotem tot el que ha passat durant el partit i ho contrastem amb els entrenadors si tot el que hem posat és correcte, i una vegada així es tanca l'acte i ja està. És a dir, que són aquestes tasques prèvies i posteriors als partits. Com entreneu els àrbitres durant la setmana? Perquè sabem que els jugadors fan entrenaments amb els seus entrenadors i amb els seus companys, però els àrbitres com us entreneu? Bé, nosaltres tenim preparació, ja que la federació ens proporciona un entrenament tècnic i un entrenament físic, ja que els dimarts i dijous podem anar a entrenar a les pistes universitàries per estar bé físicament, i després durant tota la setmana es fan classes segons el nivell d'arbitratge en el que estàs, on t'ensenyen més reglament i coses noves. Un procés de formació constant per evitar quedar-se enrere. Sí, no, totalment. Vull dir, és continu, ser constant i al cap de la fi és això el que fa. Abans de ser àrbitre vas ser jugador de futbol, sí. Tu? I creus que és important ser jugador abans de ser àrbitre per veure la perspectiva? És una cosa que jo crec que sí. Vull dir, si has jugat tota la teva vida a futbol, veus el futbol diferent. Una persona que potser no ha jugat a futbol no entén tant la situació que pot estar patint un jugador, i en canvi, si tu prèviament ja has sigut jugador, sí que és veritat que algunes jugades més polèmiques pots entendre la situació que ha tingut el jugador per simular una acció o... són diferents criteris. Quan eres jugador protestaves molt a l'àrbitre? Sempre s'ha de tirar pels teus colors, però un cop vaig començar a ser àrbitre sí que és veritat que entens la postura que té l'àrbitre i sempre intentes calmar-te. Diries doncs que vas canviar una mica la teva posició, o sigui, hauries canviat la teva posició com a jugador sabent ara la funció de l'àrbitre? Sí, totalment. Vull dir, ara no hi ha ningú que entengui més que nosaltres el treball que fan els nostres companys en els camps, i vulguis o no, sempre un cop coneixes el món els ajudes amb tot el que pots. L'única manera d'entendre els àrbitres diríem que és ser àrbitre i veure en el fons com funciona aquest món, perquè encara que puguem reflexionar des de fora sobre la vostra funció, com a periodistes o com a jugadors és impossible arribar fins al fons de la vostra funció, de la vostra tasca. Sí, exacte, és totalment el que dius. Vull dir, és molt difícil no ficar-se en el món de l'arbitratge, o més ben dit en la pell de l'àrbitre, si no has estat ficat directament en el món. No fa falta que hagis tingut que ser àrbitre, sinó n'hi ha molts delegats que sí que es preocupen molt per la teva postura o que intenten ajudar-te en tot el que poden. Algun cop has assenyalat alguna decisió i just en el moment has vist que t'havies equivocat? Les decisions que prenem són les que nosaltres en el moment creiem que són les més encertades. Després encertarem o fallarem, però sí que és veritat que després la gent protesta o inclús alguns arriben als insults, i són aquells moments de dir, ostres, hauré encertat o m'hauré equivocat. Però la decisió al cap i a la fi és la que creiem que és la més idònia, i si ens equivoquem bé, i si no, són persones. Això és evident. I llavors també diuen que els àrbitres mai han de compensar, que tu encara que sàpigues que t'has equivocat potser o reconeguis l'error, no has de compensar. Tu això ho apliques? Sí, totalment. Vull dir, tu has de pitar el que veus. Si una acció la falles o t'has equivocat, ja és cosa del passat, i centrar-te en la propera jugada i intentar-ho fer el millor possible. Realment a un àrbitre li afecta el que li diuen els jugadors i a les protestes dels entrenadors o jugadors al camp? Aviam, l'experiència et dona la capacitat de que aquests diguéssim protestes de jugadors quedin més a una banda i no donar-li tanta importància, però sí que és veritat que en partits de bastanta dificultat és pesat que els jugadors estiguin una darrere l'altra protestant-te, i l'àrbitre ha de fer servir les seves eines, com poden ser les targetes o el xiulet, per aplicar les regles de joc. I el que et diuen des de la grada, també ho arribes a sentir, t'arriba a afectar el que poden dir famílies o espectadors? Òbviament que ho sentim, vull dir, cap àrbitre és inhumà i tots ho sentim, però sí que és veritat que el públic és un agent extern i nosaltres no ens ha d'implicar en res, en cap decisió arbitral. Simplement el que veiem és el que nosaltres decidirem si ho és o no ho és. Com aconsegueixes conviure amb aquesta pressió constant durant els partits? Ja t'he dit abans que la pressió també ve donada per la bona relació que hi ha amb el món dels àrbitres,
i som una petita gran família, jo crec, i vulguis o no, jo cada dilluns, dijous, estic impacient per saber on vaig arbitrar i amb ganes que arribi el cap de setmana. I creus que la tecnologia podria ajudar fins a cert punt a la vostra tasca com a àrbitres? Bé, això és un tema una mica polèmic, però jo crec que la tecnologia hauria de quedar a una banda. Vull dir, si apliquem la tecnologia, deixarem de banda el que és el futbol, el que ha sigut tota la vida. Sí que és veritat que el futbol serà el que és, no hi haurà error, però sí que perdríem molt aquelles ganes de ostres, ha encertat, ostres, ha fallat, o que també és la salsa del futbol, que és el que ens agrada a tots. El component humà que tenim els àrbitres i que la tecnologia ens trauria. Exacte. Fa uns mesos, al febrer, la Federació Catalana de Futbol va impulsar la campanya Zero insults a la grada per acabar amb la violència. Van fer un spot per promocionar aquesta campanya. Escoltarem un petit fragment, un minut inicial del vídeo, i ara el comentem amb en Marc. És que el que s'acostuma sempre a dir els insults és a l'àrbit. Clar, perquè clar, quan un àrbit pita una falta o alguna així, els de l'equip visitant o els de l'equip contrari que pita la falta, doncs, no sé, comencen a insultar i jo crec que s'hauria de fer alguna cosa al respecte per això. Pues perquè l'àrbit alguna vegada fa una errada i pues, l'insulten, no li permeten cap errada. A vegades piten una falta que ells no creuen que és falta i insulten a l'àrbitre. Moltes paraulotes. Sí, no és lògic insultar un nen i a un àrbit. Clar, si tu fossis l'àrbit, això no t'agradaria. Bueno, a l'àrbit i a nosaltres. Sí. Per alguna cosa que fem o per exemple... Ho fem alguns nosaltres i els després d'altre equip es queixen a l'àrbit de nosaltres. Que parin d'insultar. Perquè a mi no m'agradaria que m'insultessin si jo fos un àrbitre. Perquè és de mala educació. Per mi fica una norma. S'hauria de fer alguna cosa al respecte, per exemple, l'àrbit que pogués expulsar la gent que està insultant tota l'estona o això, o fer-los fora del camp, perquè si no tot el partit serà així. És la mirada innocent dels infants en aquesta campanya Zero insults a la grada que promovia feia uns mesos la Federació Catalana de Futbol. Marc, algun cop t'has trobat amb insults directes cap a la teva figura des de la grada? Sí, totalment. Vull dir, és una cosa malauradament constant en molts dels camps que arbitro. I sentim alguns d'aquests infants que deien que l'àrbitre hauria de poder expulsar els aficionats. T'hauria agradat tenir aquesta facultat? Bueno, la federació està treballant per intentar expulsar tota aquella gent que no forma part del que seria el futbol. Sí que és veritat que ara l'àrbitre té la potestat de parar el partit i, si és necessari, doncs suspendre'l en el cas de que els insults siguin molt reiterats cap a la figura de l'àrbitre. T'has trobat algun cop en aquesta circumstància? No, moment? per sort. Per sort. No he tingut aquesta experiència. I esperem que tampoc la tinguem. Home, esperem que no, perquè això vol dir que l'afició es comporta. D'altra banda, ara fa un any la segona divisió italiana va introduir la targeta verda per premiar comportaments ètics i moralment correctes dins de l'esport. T'agradaria poder fer ús d'una targeta verda per reconèixer actituds dels jugadors que fossin positives? Bueno, fa un parell d'anys la federació ja va aplicar la targeta blanca, que es realitzava a la categoria de cadets, en la que qualsevol cosa esportiva se'ns mostrava la targeta blanca i era... Bueno, s'intentava que els jugadors també es sentissin halagats pel joc net i pel respecte cap a l'adversari. No t'has ensenyat alguna de targeta blanca? No, va ser un període curt, molt... sí, no vaig tindre l'oportunitat. Però tu suposo que durant els partits veus actituds esportives que t'agradaria poder reconèixer. Sí, totalment. Igualment que es veuen les dolentes, també n'hi ha accions molt bones i que també se'ls ha d'agrair als jugadors. Hi ha alguna anècdota que recordis ara mateix d'algun partit que hagis arbitrat, alguna cosa que et trobessis així que et faci especial il·lusió recordar, alguna anècdota, alguna decisió difícil que haguessis de prendre? Bueno, un partit de tercera catalana. Parlo del factor negatiu. Cap problema. Bueno, tercera catalana, s'estaven jugant, la classificació està descendre o permanent o continuar a la categoria, i en l'últim minut, en un dels camps complicats de tercera catalana, doncs vaig veure un gol que va ser anul·lat amb les mans i, bueno, us podeu imaginar el que va passar, no em van agradir ni res, però
però quan et trobes amb 22 jugadors que et venen a protestar quan ets un noi molt jove i són tot adults, t'impacta la situació. Però bueno, s'ha de ser fort i s'ha de ser conscient de que has de fer el que veus. Al final del partit, bueno, van vindre un conjunt de persones a increpar-me durant el recorregut cap als vestidors, però bueno, el delegat de l'equip local va fer la seva feina, els va separar i no va arribar res més. Això al final també és l'important, perquè errors en podem tenir tots i es passa que en aquestes circumstàncies amb més tensió tots els jugadors s'escalfen. Fem una mica ara de periodisme ficció. T'agradaria xiular un clàssic algun dia, un Barça-Madrid? Home, jo crec que és el somni de qualsevol àrbitre, arribar a les categories més altes. Tens molta pressió, però és una cosa que tant de bo ho pogués arribar a fer. Això voldria dir que el meu treball ha sigut constant i que pel meu propi mèrit he pogut ascendir a categories superiors. Però bueno, sí, hauria de ser una experiència molt maca. D'aquí un temps, segurament, quan tinguis més experiència. Esperem. M'imagino, doncs, que veus l'arbitratge com una professió de futur per tu. Bueno, a tots ens agradaria que fos la nostra professió, però és molt difícil arribar a categories altes degut a que hi ha molta competència i els àrbitres d'avui en dia i cada cop més són més bons i estan millorant molt. I ja per acabar, Marc, quin consell donaries a àrbitres en formació, infants, joves, que tenen en ment ser àrbitres en el futur, tu com a àrbitre amb experiència? Que no perdin la il·lusió. Jo crec que és el factor més important. Anar il·lusionat a un camp, divertir-te arbitrant, fer companyerisme, al cap i a la fi acabes coneixent a molta gent en el món del futbol, i aquesta experiència és molt maca i val molt la pena, i els diria que per res del món, tot i que els seus inicis hagin sigut molt durs, continuïn i que s'ho proposin. Doncs amb aquest missatge acabem aquí l'entrevista. És en Marc Otra, àrbitre de la Federació Catalana de Futbol. Marc, moltes gràcies i molta sort en aquests partits. Moltes gràcies. Queden per arbitrar. Ara mateix, quan falten 3 minuts per a 2:45 de la vespre, seguim endavant. Al Districte Esportiu Sants 3 Ràdio anem ja a parlar de futbol. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.